fa olor d'independència. Escolteu, això és que hem obert un camí i que aquest camí està ja freixat i que som un poble que camina. Això és fantàstic. Jo us dono les gràcies perquè sou els manresans, sou extraordinaris. Voldria que imaginéssiu per un moment, que féssiu un exercici d'imaginació i que us imaginéssiu una dona treballadora que treballa en una fàbrica, té una criatura i que està casada amb un senyor que no té feina. Aquest senyor que no té feina va al bar, juga a cartes, de tant en tant passa pel Corte Inglés, es compra un trajo i torna a casa i diu: «Oita, quin trajo m'he comprat». Quan arriba a final de mes, la dona treballadora li dona el seu salari, perquè com diu ell, tu ets meva i el que esteu és meu. Però és que a més, el marit li diu: «Escolta, un home té dret a un plat calent a taula. Porta mel cada dia, i la dona té dret a treballar a la fàbrica i tens un cistell de roba per planxar. Que no siguis desastrada, i planxa això. Escolta, és que necessito unes calcetes. No, no hi ha diners». I la Rosella s'argint calcetes, com feien les àvies, i mentre els dius compra el trajo que diu. I després venen reis i diu: «Escolta, que el nen té moltes joguines, no hi ha diners». I ella doncs estalviant de la compra pot comprar-li un trenet de joguina a la criatura. Aquesta dona viu amargada i a més ell de tant en tant l'humilia, li diu que ruca, li diu que ella pel seu compte no seria capaç de fer res, que ell és el servei de la família i que si ell decideix que es va tan lloc, es va tan lloc, i si decideix que no, doncs no es va, perquè ella per si sola no sabia regir-se. Suposo que tothom està entenent la metàfora. Resulta que un bon dia aquesta dona parla en amigues, 20 amigues, 20 estats en Europa que han sigut independents en els últims 20 anys, parlen les amigues, que són aquests estats, i li diuen: «Tu per què no et divorcies? Tu t'estan explotant». I diu: «És que em puc divorciar? Sí senyor, que ho diu la llei». Aleshores va veure un advocat i diu: «És que el meu home diu que soc d'ell». «Però el seu home no pot dir això, que la criatura és d'ell». «No, no, això no pot dir el seu home de cap de les maneres. És que em pren el salari cada mes i ell no ho guanya molt esporàdicament». Diu: «Doncs escolti, l'estan explotant, vostè viu com una esclava i això no és d'acord amb la llei, vostè es pot divorciar». I aleshores li pregunta, diu: «Escolti, la maltracta?» Diu: «Abans sí, abans em maltractava molt, m'ha maltractat durant segles». Diu: «Ara últimament no, però m'humilia». Per exemple, permeteu-me que us ho llegeixi, una de les ofenses més grans que ha rebut el poble de Catalunya és la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. Escolteu, és una sentència que té 800 pàgines, però els nostres juristes ens han fet uns resums que ho fan assequibles per a les persones que no són juristes. Però diu, per exemple, una frase, senzillament, perquè ens adonem de l'abast de la injúria, de l'ofensa i de l'humiliació. Diu: «Este tribunal, el Tribunal Constitucional, el més alt de tot l'Estat, ha rechazado expresamente que las relaciones entre el Estado y las comunidades autónomas puedan sustentarse en el principio de reciprocidad». Com aquell marit li diu a la dona: «Tu no ets igual que jo, tu ets inferior». «Dada la posición de superioridad del Estado y que a él le corresponde la coordinación en la materia financiera». Mentre hi ha uns que van proclamant que faran el concert econòmic i que ells pactaran en Madrid, hi ha una sentència del ferm que està dient-los senzillament que l'Estat no té per què donar cap compte del que facin els impostos als catalans, que el que nosaltres produïm l'Estat fa el que vol i que no ens podem posar. Ho diu la sentència. I diu, en la matèria financera, que lleva implícita la idea de jerarquia. I aleshores l'advocat li diu a aquella senyora: «Perdoni, això es diu tortura psicològica». Tortura psicològica. L'han humiliat a vostè, li han dit que la seva llengua és inferior, que el seu Parlament és inferior, que la seva societat és inferior i, per tant, com a conseqüència de tot això, que vostè és inferior. I, aleshores, poden fer dues coses: que aquella dona continua casada amb aquell home, rebent les humiliacions i aportant el seu salari, o pot divorciar-se. Que el divorci és legal? Doncs volem el divorci, només volem això, volem el divorci. Perquè, a més, quan l'advocat li pregunta: «Però escolti, el seu marit què fa? A què es dedica?» Permeteu-me que us digui que ho he estat rumiant. Si s'entén la metàfora, estic parlant d'Espanya i de Catalunya. Aleshores,
d'ençà que hi ha llibertat, perquè quan no hi havia llibertat, doncs clar, com que no hi havia llibertat no es podia fer res. No hi ha excusa. Però ara no hi ha excusa. Hi ha llibertat. Què ha fet, què ha portat a la comunitat internacional l'estat espanyol? Jo ho rumio i dic, a veure, què ha portat en el món de la ciència, en el món de les arts, en aquests 30 anys, vull dir, en el món de la política, en el món de la creativitat. I vinc a repassar, escolta'm, jo no trobo res. Dius, bé, tenen un autor, un escriptor, que aquest sí, aquest fa la volta al món, aquest està molt traduït. Es diu Pérez Reverte, i és un senyor que odia els catalans d'una manera extraordinària. I dius, coi, evidentment és un escriptor de pur entreteniment, no és un escriptor de baula, però és entretingut. I parla sempre mal dels catalans, però com que jo soc de l'ofici, jo sé què passa des de l'ofici. I resulta que quan la literatura catalana va començar a ser negoci, ara fa uns 10, 12 o 15 anys, va començar a sortir bé. No sols ens van envair el dia de Sant Jordi, sinó que a més el senyor Pérez Reverte va demanar al seu editor: oye, que me traduzcan al catalán, que esto es negocio. El mateix que fa articles i fa conferències per dir que som inferiors i que som uns fatxes i que som uns malvats i que no tenim dret a la llibertat, aquest mateix va demanar la traducció al català. Us ho dic perquè és cert i perquè és així com funciona. Quan és una polèmica molt antiga si tenim dret a traduir o no traduir textos castellans al català, perquè dius, home, portarem Calderón de la Barca als escenaris i traduirem. Quina llàstima, si entenem la llengua original. Tenim traduïts com a homenatge al seu autor, tenim traduïts el Quixot, del castellà al català, tenim traduït 100 anys de soledat, perquè García Márquez va demanar per amor a Catalunya que li traduïssin. Tenim una versió de Platero i Jo, que es diu Blanquet i Jo, o són homenatges a l'autor, però traduccions normals les va començar a Pérez Reverte en l'època contemporània, i perquè és negoci. I el dia de Sant Jordi l'ha posat en les paradetes, firmant i somrient. I dic, que bonito que és esto de San Jorge. És a dir, que és molt curiós el cas. Això és un autor internacional. Nosaltres en tenim 3, en una cultura demogràficament molt més petita, fem la volta al món. És vull dir, s'han traduït a moltíssimes llengües. En aquest moment, contemporanis, estic parlant d'aquests 30 anys. Què més han fet els espanyols? Doncs jo tinc a rumiar en el terreny de la ciència, no se m'ocorre res. Bueno, esclar, tenen Gran Hermano. Això és Gran Hermano.